La unió econòmica al nivell del comerç està aconseguida i en aquest sentit la culminació d'aquest èxit de la unió econòmica, sobretot en el seu aspecte del mercat, doncs es plasma amb l'existència de l'euro, que petits problemes a part es pot valorar com d'un èxit rotund, més del que es podia haver esperat fins i tot. El que sí que és el nostre tema és el tema dels valors, el tema de la justícia, el tema dels drets. Això ja ens toca el nostre tema d'avui i aquí també ens està costant ser una comunitat plena, perquè de la mateixa manera que he dit amb la fiscalitat, que és fer de redistribució i fer la repartidora, doncs és molt sensible, doncs el tema de tocar com ens organitzem pel que fa al reconeixement dels drets i pel que fa al reconeixement d'uns valors per sota dels quals no estem disposats a cedir, també té una relativa dificultat. Llavors, què ha anat passant en aquest nostre terreny? Hi ha hagut moltes declaracions, hi ha hagut molts documents aprovats i que no sempre hem jugat a fons amb la força que ens dona l'existència d'aquests documents o la força que puguin tenir aquestes declaracions abans que siguin declaracions de ple dret. El Tractat de Lisboa que reconeix l'obligatorietat del que es digui en la Carta dels Drets Fonamentals que tenim aquí en aquesta edició portable. Vol dir que qualsevol actuació d'un ens jurídic dins del territori de la Unió Europea és subjecte d'escrutini per part dels ciutadans, que tenim la protecció legal si trobem alguna falla en el comportament. Quins són els drets que s'hi reconeixen? I com s'ha fet aquesta suma de drets econòmics, socials, polítics, de ciutadania? Doncs és una suma, efectivament, és reconeixent tots els drets i tots els principis de les tradicions constitucionals de cada un dels membres de la Unió Europea, reconeixent també o agafant la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que existeix des de fa més temps. Llavors, inclou els drets fonamentals de sempre, que tots ens passen al cap, però també el que en diem els drets fonamentals de tercera generació, com són la protecció de dades, drets pel que fa a la biomedicina, a l'ús de les innovacions genètiques aplicades a la medicina o aplicades al tractament de les persones, i també dins d'aquests nous drets la qualitat i la transparència de la governança. La Carta de la Unió Europea indica que el nivell de protecció mai pot ser inferior al que garanteix la Convenció aquesta més ampla que us deia del Tractat d'Europa. Sota el títol de la dignitat hi ha aquests el reconeixement d'aquests grans drets humans. El dret a la vida, on s'inclou, esclar, el dret a la vida sembla que és una cosa elemental i claríssima, però dret a la vida vol dir no a la pena de mort. Per tant, cap dels membres signataris del document pot tenir pena de mort. Abans també ho ha dit en Camós, no? Això tan clar, doncs, no està del tot clar a tots els estats dels Estats Units d'Amèrica del Nord, per exemple, sense voler posar el dit a l'ull a ningú. Per tant, aquest accés als documents de l'administració és un dret que està reconegut en la Carta dels Drets, és un dret fonamental dels ciutadans. Tothom podem anar a mirar els documents que els nostres representants elaboren i fan.
en aquest capítol 5 de la ciutadania, és l'article 43, és on apareix la figura del defensor del poble. Per assegurar el compliment de tots aquests drets hi ha aquestes figures el que sou vosaltres, perquè cada un de nosaltres no sap com ni què i quan ha de demanar, reclamar o de quines coses té sentit o no té sentit voler mirar, això que jo deia, l'accés als documents, o què s'entén per una bona administració o què s'entén per un maltracte. Doncs la figura del defensor del poble està regulada per un article dins d'aquest capítol que fa referència a la ciutadania. Acabo una mica com havia començat, la relació entre aquesta Carta dels Drets Fonamentals de document de la Unió Europea amb la Convenció Europea pels Drets Humans, aquesta cosa més ampla, que defensa els drets humans i les llibertats fonamentals, i un dels darrers articles de la Carta de la Unió Europea explicita que sempre que hi hagi un dubte entre aquesta Carta i els acords de la Convenció Europea per als Drets Humans i les Llibertats Fonamentals, s'agafarà o serà vàlida, o es triarà la interpretació més favorable al ciutadà. O sigui que, insisteixo, és bo que tinguem els dos documents, els dos acords de costat, perquè quan hi hagi un dubte d'interpretació, la Carta diu que la interpretació que s'ha d'agafar és la que sigui més favorable al ciutadà.